Bon vespre! Demà és Sant Anastasi i avui, a Badalona, celebren la nit de Sant Anastasi, on després d'aquí a la plaça de la Vila els gegants enfilaran per anar a cremar el dimoni que està a la platja. Avui també és una nit especial i degut a que avui serà l'últim dia que veurem al canal a l'Anastasi i la Maria amb l'aparença actual, degut a que les festes d'agost estrenaran restauració i nous vestits. Ens veiem pel Corpus de Sant Joan de Mar i aquí a Badalona ens tornem a veure a l'agost, un agost especial amb nous vestits.